les imatges. Les ofereixen a través dels videomarcadors del Camp Nou. A tots els seguidors i també els jugadors de Barça i Milan observen i aplaudeixen. I a tot això, el gol, la nit del despatxo. De la nit. Diuen que un sismògraf de Barcelona va detectar un petit moviment sísmic per l'esclat del Camp Nou aquella hora de la matinada. El golaç al camp del Chelsea, amb el punxot. Un gol contra el Milan, una potència imparable. Sobreimpressionada amb aquest fos la imatge actual de Ronaldinho. Mirant-s'ho també a Madrid. Els dos gols del 0-3 amb aquell senyor del bigoti, Juan Sánchez, per no consta que avui hagi vingut al Camp Nou. Moltes gràcies, Ronaldinho. I la sortida d'un Ronaldinho, Àngel, que jo crec que no sap on ficar-se. Està absolutament aclaparat. Escoltem el Camp Nou. Aquella cara de com que vols aguantar les llàgrimes, eh? Em recorda la del dia que va anar a recollir la pilota d'or a París. Ah, va ser un moment molt, molt, molt emocionant per ell, que suposo que per molt que li diuen que et volen fer un homenatge i tal i qual, no arribava a pensar que la gent el segueix estimant tant, tot i el trist final, repetim, que va tenir com a futbolista. Però abans d'aquest trist final va portar tantes i tantes coses al Barça. Abans ho comentaves amb el cas de Joan Laporta i jo crec que fins i tot haurà estat positiu que aquest homenatge hagi trigat un parell d'anys a produir-se. Sí, espera, que em sembla que... Sí, sí, va fer-se la foto. Volem que es passi la foto. Sí. Oi, avui això... És tot molt dolç. Hi havia una sèrie quan jo era petit de Los Mundos de Yupi. Realment... Aquest era un dels seus grans amics del vestidor. En una entrevista que avui li fa la nostra companya Cristina Cubera a les pàgines del Mundo Deportivo, en Ronaldinho confessa que un dels futbolistes que més troba a faltar del vestidor blaugrana és l'ara capità Carles Puyol. Aquí veiem una nova fotografia de Ronaldinho amb l'11 del Barça. Un dia de gran felicitat pel barcelonisme i pel propi Ronaldinho. Et deia, Àngel, que crec que ha anat...